portem. Comencem per acabar. Ràpidament, s'ha dit aquí i ho sabeu millor que cap de nosaltres. Fa 2 anys presentàvem una ILP al Congrés dels Diputats, s'aconseguien 1,5 milió de signatures fora de tot pronòstic. Avui hem de continuar aquesta lluita i l'hem de continuar perquè l'hem de portar aquí, a casa nostra. I aquesta nova ILP ja no només ens parla de les problemàtiques que teníem amb l'altra ILP, no només ens veiem obligats a aturar els desnonaments per impagament de la hipoteca, sinó que aquesta Catalunya, 2 anys després, no només tenim problemes per pagar la hipoteca, sinó que tenim problemes per pagar el lloguer. I aquests desnonaments també els hem d'aturar i aquests desnonaments també són els desnonaments de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Però parlar d'habitatge no és només parlar d'aturar desnonaments. Parlar d'habitatge és parlar de condicions dignes. Què menys que aigua, llum i gas. I per això aquesta ILP també vol aturar tots els talls de subministraments d'aigua, llum i gas. Però tenim bones notícies, perquè a Catalunya no ens falten recursos. Per fer tot això tenim més que suficient. Tenim, i s'ha dit aquí, 500.000 de pisos buits. No cal construir gaires pisos més. Només fent ús dels pisos buits en poder de la banca, hores d'ara no caldria que cap persona quedés sense casa. Tenim la sort també de tenir unes companyies de subministraments que tenen milers i milers de beneficis. Què menys que aportin com qualsevol de nosaltres una mica d'aquests beneficis per fer front al tall de subministraments. Aquests són bàsicament els components de la ILP. No estem parlant només de dació en pagament, que també, evidentment, sinó que també estem parlant de desnonaments, d'hipoteca i de lloguer, i estem parlant, evidentment, d'acabar amb els talls de subministraments bàsics i estem parlant de que la banca, Endesa, Gas Natural i Agbar es treguin els diners de la butxaca i posin de la seva part per fer front a aquesta problemàtica. Molt bé. Doncs comença el compte enrere perquè aquesta ILP sigui una realitat. Una vegada més hem demostrat que nosaltres, la ciutadania, anem per davant de les institucions. El govern i el Parlament han estat totalment incapaç de presentar cap mesura efectiva per acabar amb els desnonaments i amb la pobresa energètica, i de nou som nosaltres qui hem de plantejar les solucions. A més, estem fent algo que l'administració no s'ha atrevit a fer, perquè estem assenyalant els bancs, a les companyies subministradores, exigint que acabin amb els seus privilegis i defensant el que són els nostres drets. El dret a l'habitatge, el dret a l'accés a aigua, llum i gas. I no permetrem que ens enganyin amb mesures i amb propostes insuficients. La ILP el que planteja són mesures de mínims, mesures de fet de sentit comú que es poden aplicar a partir de ja. Nosaltres, la ciutadania, ho tenim clar. Ara li toca al govern, al Parlament, i ha de decidir si vol posar-se del costat de la ciutadania i garantir el que són els nostres drets. De fet, tenim el suport de tots els partits polítics perquè aquesta ILP es tramiti d'urgència, de tots, a excepció del Partit Popular. No ens estranya, no ens estranya que una vegada més passi del patiment de tantes i tantes famílies, però no permetrem que aquesta ILP s'allargui més en el temps. Ja tenim 100.000 signatures, a finals d'aquest mes passarà a la mesa del Parlament i es tramitarà per urgència. I exigirem que aquesta ILP s'aprovi abans de que es dissolgui el Parlament.
El Parlament i el Govern han de decidir si volen una Catalunya líder en el rànquing de desnonaments, amb 43 desnonaments al dia, 320.000 famílies que no poden pagar la llum, l'aigua i el gas, o si per contra vol una Catalunya líder a la conquesta dels drets. No hi ha excuses, tenim les competències, tenim els recursos, és una qüestió de voluntat política. Pressionarem fins que aquesta ILP sigui una realitat. Avui es pot tenir una Catalunya sense talls de subministrament, sense desnonaments i sense deutes de per vida. Bravo. A mi m'ha tocat la part més difícil, perquè ja s'ha dit tot, ha estat tot superemotiu, jo ja no sé què dir que no s'hagi dit, llavors... És el final. Llavors, intentaré no repetir masses coses, però sí que m'agradaria com... Bueno, estem aquí, no? Fa més de 6 anys que vam començar aquest camí i m'agradaria mirar com on estàvem en aquell moment i compartir amb companyes que fa 6 anys, com el Guille, que està aquí, l'Ernest, que està aquí, l'Adrià, que està aquí, l'Ada, que està aquí, la Lucía Martín, la Lucía Delgado, que també estan aquí. Van seure's a una taula. Doncs això, fa 6 anys van seure a una taula i van somiar amb aturar un desnonament. 6 anys després, milers de persones hem fet possible, hem construït aquest projecte i hem fet possible aturar milers i milers de desnonaments. Però crec que hi ha una paraula que defineix bastant l'esperit de la PA, no? D'aquella taula de poquetes persones somiant amb aquesta lluita i conquesta del dret a l'habitatge, en com aturar un desnonament, el que estem fent a dia d'avui. I per això, com això ho fem entre totes, necessito de la vostra col·laboració, us aixequeu. Llavors, aquesta paraula la coneixem totes, que defineix l'esperit de la PA i que és, a més, aconseguirem aquesta ILP. Ara anem cap a baix. I empezem. Imparables, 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 imparables. Esperem que Artur Mas escolti això, que som imparables, perquè ho coneixerà ben segur d'aquí a poc. Llavors, ara també demanaré la vostra ajuda. Mas. Perquè som imparables, no? I jo diré perquè som imparables, que totes ho sabem, que és el que fem cada dia, i per animar una miqueta, al final de cada frase, ué. Ja ves. Perquè som imparables? Perquè fa 6 anys que vam començar a organitzar-nos. Ué. Per què som imparables? Perquè fa 6 anys vam decidir desobeir lleis injustes. Perquè fa 6 anys vam perdre la por. Perquè hem aturat juntes milers de desnonaments. Perquè hem arrencat col·lectivament milers de dacions. Milers de condonacions. De lloguers socials. Perquè hem reallotjat a més de 2.500 persones a través de l'obra social. Perquè hem assenyalat els culpables i ara tothom sap que els diferents governs, les diferents institucions i la banca són els responsables d'aquesta estafa malanomenada... Aquesta estafa malanomenada crisi. I perquè, a més, ara amb l'APE més força tenim i som més imparables perquè aturem els talls de subministraments d'aigua, de gas i de llum. I el més important de tot, perquè... Hem aconseguit entre totes, en aquests 6 anys, transformar l'imaginari col·lectiu i ara totes sabem que sí se puede, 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 sí se puede. Llavors, tot això ha fet que ara estem aquí amb la ILP de l'habitatge
una ILP que, com ja hem dit i no repetiré, vol acabar i posar fi ja, i per això comencem el compte enrere per acabar amb la Catalunya els 43 desnonaments al dia, la Catalunya amb el 10% de la població patint talls de subministrament i de la Catalunya que condemna milers de famílies a un deute de per vida. Llavors, com deia la Maria, ens hem reunit amb els diferents grups parlamentaris. Avui no només tenim el clar suport de tota la ciutadania a Catalunya que vol que s'acabi aquesta situació, sinó que tenim 66 parlamentàries a Catalunya que donen suport a que aquesta ILP s'aprovi abans de la dissolució del Parlament. Això vol dir que estem a dos parlamentàries, només a dos, mai havíem estat tan a prop, de que aquesta ILP s'aprovi i sigui realitat. Dos parlamentàries, ho tenim a la nostra mà. Llavors... Escratxe! Escratxe! Vamos! Llavors, és important que aquesta ILP s'aprovi, no només perquè és la millor oportunitat que tenim, s'apropa un cicle electoral, municipal, autonòmic, hem de pressionar, hem de forçar perquè aquesta ILP s'aprovi ara sí o sí, no podem, cada dia que passa hi ha més i més famílies que estan patint totes les conseqüències de que el Parlament de Catalunya no actuï, però no només això, si aprovem la ILP a Catalunya i està a les nostres mans, hem d'estar al carrer, hem de fer pressió suficient necessària perquè sentin que estem darrere i que no hi hagi l'opció de votar que no. Si aprovem això, estem tornant l'esperança i la il·lusió a milers i milers de famílies i de persones arreu de l'estat espanyol que poden veure un efecte dominó en els seus parlaments i que s'aprovi a tots els parlaments autonòmics mesures per acabar amb els desnonaments, els talls de subministrament i els deutes de per vida. Llavors, ara estem en el punt que apel·lem a la consciència de les diputades de Convergència i Unió de que rectifiquin. Tenen dues setmanes quan l'IDESCAT entregui l'aval al Parlament i comenci la discussió. Si no rectifiquen en dues setmanes, nosaltres sabem fer molt bé la nostra feina, ho hem demostrat, hi ha vides en joc, no podem esperar a que el Parlament de Catalunya, a que hi hagi un nou Parlament de Catalunya, perquè insisteixo, i totes ho sabem aquí, hi ha vides en joc, hi ha moltes famílies patint, hi ha un impacte molt greu en la salut, en la infància, i llavors no podem esperar ni un sol dia i farem pressió, senyalarem a CiU, senyalarem al president Mas, que està fent el mateix que Mariano Rajoy, escratxe, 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 escratxe. Escratxe, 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 escratxe. Continuem, que ja està, ja estem acabant. Llavors, assenyalarem al president Mas i vigilarem de que no faci com ha fet fins ara, que el que ha fet és fer com Mariano Rajoy del Partit Popular, que fan cortines de fum, que no aborden la problemàtica i que són grans titulars que no solucionen el problema. Llavors, està en les nostres mans, això hem de ser conscients totes, això ho tenim aquí. Estem a dos diputades per a fer realitat una lluita de més de 6 anys perquè a Catalunya no hi hagi ni un sol desnonament, ni d'hipoteca, ni de lloguer, que no hi hagi ni un sol tall de subministrament i que no hi hagi famílies condemnades a deutes de per vida. Llavors, el compte enrere ha començat, som nosaltres les responsables de tornar la il·lusió a Catalunya i de tornar la il·lusió a tot l'Estat, a milers de famílies, perquè aquesta ILP ha de ser l'inici del canvi a tot l'Estat. La paz unida jamás será vencida. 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 Ya está. Se rescatamos.
Hola. Apa, adéu.